Molt positiva, molt bé. Home, és el que diem, sempre ve molt de gust treballar aquí. I és que estem a prop, la gent molt bé, tot ens han acollit superbé, molt divertit, ho hem disfrutat, tot el temps que ha durat el passe ho hem gaudit molt. Ens han donat molt joc el públic, no? I a més, molta gent. Sí, Déu-n'hi-do, gent, no m'ho Això esperava. ens ha sorprès, que Sí. un lloc petit com és aquí hi hagués tanta gent i tots seguint-nos tota l'estona, que a vegades hi ha gent que et segueix, a vegades no, i aquí ha sigut tothom seguint-nos des del principi fins al final molt i entregats. molt acompanyats en aquest sentit. Sí, a més dona gust sentir accent lleidatà quan te criden rates! Mira les rates, mira les rates! Sí, aquesta és... Sí. S'enllora els bolos aquests. Les reaccions de la gent, és al·lucinant això de que acabes el bolo i encara volen veure les rates perquè per ells surten ells i no teniu cap importància. Em sap greu. No, de fet no tenim cap importància. No som ningú. No som ningú. I llavors, vull dir, ells el que voldrien és això, ells han vist les rates i marxaran d'aquí pensant que han vist unes rates gegants i ho explicaran, no diran han vist uns senyors vestits de rates. No. Sempre jo al principi ens veuen com molt a la distància, ostres, aquestes rates que fan són molt grans i quan veuen que són rates que juguen se van afegint al joc i acaba ja sent una festa conjunta. S'animen molt. Agafen l'energia aquesta. Es retroalimenten entre ells i... I nosaltres, sí. Ara hagués durat una hora més i bueno... Aquí Haguéssim s'han fet caure l'Icles i... A sobre ja... A la gent que ha vingut, moltíssimes gràcies. Gràcies. Però sobretot, no és l'única actuació. El Cua d'Estiu tot just acaba de començar, hi ha coses boníssimes i moltes vegades aquestes coses, per desgràcia, aquí ens falta que les facin i aquí teniu una oportunitat de veure-les totes, no us en perdeu cap, de veritat, ni una, perquè és que penso que de la primera a l'última totes són d'una qualitat brutal. Ja va fer